Benvingudes a La Figa Parla, un podcast creat per 4 amigues amb la intenció de trencar silencis, explicar vivències, desmuntar mites, compartir històries reals i, evidentment, passar bé una estona. Com ho veieu, noies? Comencem? Comencem! És que la vida és capgira, és pitjor que una enemiga, per això et que em surt a la figa. No sé qui el fa, I avui, noies, de què esteu fins la figa? Doncs mira, avui començo jo. Estic fins la figa de que la gent no posi intermitents. Home, és a dir, jo no sé si passa a les altes ciutats, però a Girona s'ha posat de moda no posar l'intermitent. Llavors, el trànsit està pensat perquè flueixi, i sobretot les rotondes. I el que em nerva més és haver d'arribar en un moment, al punt de cedir el pas, i haver d'endevinar què farà la gent. Si tiraran cap aquí, si tiraran cap allà, si vinc, i vas esperant, i és aquell engegar, aturar-se, engegar. Dius, posar l'intermitent és el símbol o és el gest poder més simple que puguis fer. O sigui, amb un sol dit fas així i ja estàs indicant i ajudes a no arribar tard, ajudes a que tot... Perdoneu, que tot flueixi, perquè és que no acabo d'entendre... Estàs molt fins la figa, dels intermitents, Diana? Sí, perquè topo moltes rotondes al meu dia a dia i veig que ningú ho indica. I tu podries començar a arrencar quan la persona t'indica que va cap allà. Però no, la gent fa la mà, ho intenta fer la rotonda i és que volta diu, que giro cap aquí. I és que les rotondes... Vigilem, perquè ja és una fórmula complicada. Complicada ja perquè, a més de l'intermitent, la gent tampoc no sap en quin carril s'ha de posar. Ara. Sí. En funció del carril en el que sortiràs. Hi ha els que la passen recta, hi ha aquests... Però la rotonda en principi t'hauries d'aturar poc, lo just, no? Sí. Frenar una mica i poder proseguir i seguir. Bueno, hi ha gent que entra a la rotonda i és com casa. Ara. Sí, casa, i allà pots fer el que vulguis. No! Exacte. Jo tenia una companya de feina fa molts anys que sempre deia que l'intermitent era la boca del cotxe. I el dia que ho va dir, dius, clar, o sigui, és l'única manera que té el cotxe de comunicar amb els altres. Totalment. I que no és un gran esforç, torno a dir, és fer un clic i ja està. És passar. I És passar. que estem anant a pitjor cada vegada. Home, és terrible. Ens estem fent grans. També passa la gent que et fica l'intermitent perquè sortirà a la rotonda i resulta que era la tercera sortida. I dius, Sí, Ara, sí, aquests són... hi ha els que no el posen i els que el posen Al revés. permanentment. anem a preveure, sí. Que estàs allò, però podré entrar o no? On va aquest? Sí. Sembla una xorrada, però és molt important. No haver d'anar interpretant què farà la gent. No, totalment. Bueno, és que estalvia... Estalvia molt, de Fins i tot veritat. accidents, Fixeu-vos, no? a Girona no es posen intermitents. I amb el cotxe, jo sempre he pensat que m'amolaria un comunicador amb el cotxe que tens al costat per poder-li explicar el que ha passat. En compte que es diguin, filla puta, i t'estiguin allà criticant, Sí, dius, però- perdoni, és que vostè ha entrat aquí, o disculpi. A vegades demanes perdó i encara t'estan allà. Un xat GPT que et traduís, no? El Imbècil de merda! Jo- Disculpi, no he entès què anava a fer. Jo he vist que em va impactar, però vaig pensar, ni tan mal, gent que anava amb un patinet elèctric i portava com una espècie de mecanisme darrere molt currat, electrònic, que marcava si anava a girar cap a la dreta, una hosti, fletxeta. això ja és És molt superpro. interessant, perquè ara que has tret els patinets, sí. aviam, aquesta és l'altra història. A part, Ningú a porta part. casc. A mi em fan patir tots. Sí, no, jo no jo vaig amb porten patinet i casc. porto casc sempre, Tu sí, però no hi ha gaire perquè gent, tinc una que- edat i consciència, però... Però no hi ha gaire gent que em No, porti, no, I van no, per on fa volen por. i... Hosti, es fan patir, a mi em No fan fa patir. por perquè jo vaig en patinet i jo no sóc capaç d'anar sense casc perquè em fa por. Penso és que un mal moviment i, bueno... I una trompada al cap evidentment que no te'n recuperes, No, eh? no. Però van tan lleugers i ningú els hi posa multa, penses, ostres, tu. Si us plau, poseu els intermitents. Intermitents, casc, de tot. Feu coses sensates a l'hora de conduir, sisplau. Marta, la figa revela i es revela. Què ens portes? Aviam, què tal els vostres anys d'universitat? Bé, Llunyans. molts. Llunyans. Molt llunyans, us ho veu passar bé? Sí. Sí. Sí? Aviam, poca fusió aquí. A veure, jo vaig currar molt, Tu vas currar molt. Però no de nivell d'assignatura, sinó de pasta, de fer money. Ah, carai, sí. Molt bé, molt bé. Jo per mi van ser els millors anys de la meva vida. Aviam, un moment. Sí, però no per anar a la universitat, per lo que fèiem. Exacte, anava a després dir, de la universitat. Exacte. Experiencial. Llavors, avui us porto un temilla importantíssim, que és la universitat més antiga del món
en actiu actualment, segons la UNESCO, la més antiga del món, i està al rècord Guinness, per tant, registrada totalment. Qui la va fundar? Sabeu qui la va fundar? Ni idea. Fàtima Al-Fihri, Que bo. una dona. Ara us parlaré d'aquesta universitat. Aquesta universitat es va fundar el 859, al segle IX, i la va fundar Fàtima Al-Fihri, que era la filla d'un comerciant molt ric de Tunísia, d'una ciutat que es diu, ho vull dir bé, Kairouan. Es van traslladar a Fes, al Marroc, i aquesta família, que era rica, el pare, que era Mohamed Al-Fihri, que va destacar per inculcar a les seves filles i als seus fills una molt bona educació. Quan es va morir, ell i la seva dona, doncs les seves filles van heretar una gran herència econòmica. I fixeu-vos com som les dones, no? Què dius? Me la quedo, no? I m'ho gastaré en massatges, no? Com el capítol anterior, amb espàs, etc. No. La Fàtima va decidir fundar aquesta escola d'estudis superiors que es diu Universitat d'Al-Qarawiyyin, a la ciutat de Fes. Fa referència a la seva ciutat d'origen, que és Kairouan. Per tant, és l'escola dels carouins. D'acord? Llavors, en aquesta universitat, que era la primera d'estudis superiors, què s'hi feia? Doncs s'hi feien estudis religiosos, evidentment, teologia, s'hi feia jurisprudència, per tant, lleis, s'hi feien matemàtiques, ciències de la natura, ciències racionals, ciències de la llengua, i les dones també hi anaven i també impartien classes, no? Cap a on anem, des d'on venim i cap a on anem. Fantàstic. Aquesta universitat va tenir alumnes il·lustres, alumnes o col·laboradors il·lustres, com ara, per exemple, Maimònides, no sé si el coneixeu, us sona, que era un rabí i teòleg i metge, per tant, jueu, si és rabí, del segle XII, Averrois, que era un filòsof, teòleg, jurista i metge musulmà, els dos de Còrdova i del mateix segle, tot i que eren coetanis però no es van arribar a trobar. El papa Silvestre II va ser el primer papa occità i el primer papa científic que abans de ser papa va anar a l'Àndalus. Penseu que a l'edat mitjana el món musulmà era un món molt culte, on hi havia molts avenços a nivell científics, a nivell d'higiene, per prevenir malalties, a nivell matemàtic, no? Són els que recuperen tota aquesta saviesa i coneixement de l'antiga Grècia i Roma i gràcies a ells la preservem, perquè a nivell, si ens anem a la part cristiana, tot això es va destruir i són ells els que ho preserven. Llavors, Silvestre II també va ser el personatge que se li atribueix la introducció dels números àrabs, perquè nosaltres utilitzem els números àrabs, si no hauríem d'estar comptant amb els romans, i això seria un palorro, no? Estàs más perdido que un romano delante del Lidl. El sabíeu aquest? Boníssim, boníssim! Doncs, gràcies a Silvestre II i la saviesa dels àrabs, tenim aquest sistema numèric. Llavors, no tenim dades concretes de dones concretes que van estudiar a aquesta universitat, però he aprofitat el tema per dir-vos un parell de dones com Karima al-Marwaziyya, del segle XI, que és de Bagdad, era experta en hadits. Els hadits són textos que fan referència a la paraula del gran profeta, Mohammed, i homes erudits assistien a les seves lliçons, i és molt famosa, molt coneguda. Una altra és Aisha al-Baunia, del segle XV-XVI, que és de Damasc,
i va ser mestra i poeta, sufí. I va ser, de fet es diu d'ella, que va escriure més en àrab que cap altra persona en la història, que la publicació de textos que té és molt gran. ¿Cómo nos quedamos? Atònites, no? Que increïbles que són les dones. Sí. Que meravelloses. És fort que per això has dit el 800 i pico, no? El 859 és quan la funda, ella neix al 800, perquè us situeu. L'any 800 és quan coronen emperador a Carlemany. Al mateix moment, Fàtima al-Fihri, una filla d'un mercader, d'un comerciant ric, funda la primera universitat. Doncs és fort això, i que després, al 1900 i pico, les dones havien de vestir-se d'homes o havien de posar un altre nom per anar a la universitat. És que és molt fort. És trobo molt que fort. hem tirat molt enrere, per dir-ho així. És molt fort. Respecte a això, amb el pas del temps i sobretot en època... O sigui, a l'edat mitjana hi havia dones que anaven a aquesta universitat, no hi havia cap restricció, en cap moment hi ha hagut una llei que prohibeixi a les dones anar a la universitat, però sí que amb el pas del temps i la segregació entre homes i dones van començar a minvar. A partir del segle XX es va reactivar i en aquesta universitat continuen havent-hi homes i dones. Super. Que bonic. I demostra una vegada més que les dones tendim a ser generoses, no? És a dir, quan tu transmets coneixement, el que estàs és regalant no? La tradició del que saps. És que, fixeu-vos, què fa ella amb l'herència? Patejar-se-la? No. Donar-ho a la comunitat. Ella i la seva germana Màriam, també, Són dues dones que aquesta gran fortuna que tenen l'acaben donant a la ciutat per agrair aquest acolliment, perquè elles venien d'una altra ciutat i d'un altre indret, que és Tunísia, al Marroc, i acaben cedint tot aquest patrimoni seu per poder fer que els nois i les noies joves acabessin Però és estudiant. que al final és amb el que et quedes, no? La vida, una mica el que has aportat a nivell de societat, jo penso. Sí, molt bé, vas, tot el rotllo, fas... Val. I, ostres, no ho sé, jo crec que deixar una marca, no?, dintre la història ha de ser un element molt xulo, no? Sí, sí. Dir també que aquesta història està qüestionada, també per molts historiadors, que es veu que van trobar una placa on es deia que el fundador de la universitat no era un home. Tot i això, bueno, hi ha diferents fonts que parlen de diferents opcions de com va anar la història. I això s'explica? S'explica, clar, és que això no està dins els currículums, no? Totes aquestes dones que... De fet, tenim molts prejudicis, sobretot amb el món islàmic, no? Tenim molts prejudicis. Quan comences a estudiar la història, veus que hi ha molta més obertura, que allò que t'has format a l'hora de pensar no és cert, no és cert. Van ser les primeres a portar banyador, sembla. Sí, Hi ha imatges de fa molts anys i dius, uau, eren pioneres i ara ha canviat molt la història per temes... La dansa del vel. No? Una de les danses més eròtiques, més sensuals. Llavors, bé, I l'Iran dels anys 30-40 també hi havia molta modernor, no? Que també era una cultura musulmana. Oh, i tant. De fet, mira, aprofito per recomanar Persèpolis, de la Marjane Satrapi, que és la seva pròpia, ara que has dit l'Iran, és una dibuixant de còmic que parla sobre la seva història, no? Concretament sobre l'Iran i com ella marxa i què passa quan torna, etc, que és molt interessant. Hi ha la novel·la gràfica i hi ha una pel·lícula en animació que és molt, molt interessant, molt maca, molt bonica, que parla sobre relacions entre dones amb la seva àvia i d'un context històric convuls i difícil. Perfecte, Marta, doncs moltes gràcies. I a la Cleo, què li ha passat aquesta setmana? Irene, ens ho expliques? Avui porto un tema una mica fastigós, perquè els pares de la Cleo, que estan separats, que en aquest moment no influeix gaire en el que li ha passat a la Cleo, però després ja veureu que sí una mica, recull la mama de la Cleo, la recull de l'escola un divendres, 4:30, i la... Sí, m'imagino. Posem una mica d'intriga. I la Cleo surt
rascant-se el cap. No. La Cleo ha agafat polls. Terrible. Polls. Un moment, Si ho descobreix a les 4:30 encara, perquè pots anar a la farmàcia. Sí. Què ha fet la mare de la Cleo? La mare de la Cleo doncs, s'ha hagut de passar la tarda anant a la farmàcia a comprar productes químics, molt químics, perquè si no són molt químics, els polls no marxen. No. I doncs, bueno, han fet tot el ritual que ja tots coneixem, a més de posar rentadores a 60 graus, de llençols... Tot fora. Jo sé que ara ja els nostres oients, i a vosaltres us pica tot, Sí. perquè quan parlem d'això és horrorós, ja és ens horrorós. pica tot, és horrorós, però la Cleo, pobreta, ha agafat polls. I això, bueno, ha influït en què doncs, els seus pares s'han hagut de comunicar bastant, perquè recordem que el tractament dels polls s'ha de fer un cop i al cap d'una setmana s'ha de fer 15 una altra dies. vegada, per tant, o 15 dies. A vegades. Per tant, el seu pare la setmana següent va haver de fer el tractament, que està bé perquè així coses positives de la separació es reparteixen les responsabilitats. Tasques equitativament. Jo volia fer una petició, perquè el capítol anterior no la vaig fer, no era necessari, però aquest sí. Si us plau, pares i mares, poseu productes molt químics als caps dels vostres fills i filles. És terrible, haver de dir això. És terrible perquè no... L'arbre de te va molt bé per prevenir, però no mata els polls. El vinagre tampoc mata. Bàsicament perquè després això és un efecte en cadena. I després, les mames que estem separades i arribem a casa i a les 11 de la nit ens trobem que els caps de les nostres llavors tenen polls, doncs estem soles ante el peligro i això és un treball dificultós. Per tant, podríem recomanar alguns productes, però no direm marques. No direm marques, però molt químics. Però molt químics, sisplau. Però la Cleo va fer el seu tractament. Jo recomano una cosa, també. Pares i mares, si teniu grup de WhatsApp de la mateixa classe, si us plau, quedeu tots i ho feu a la vegada i així fem un reset. Mateix timing, Sí, perquè si no, tu has fet el mai. tractament, t'has estat allò, el que dèiem, no? El pitjor no és veure-ho a 4:45, el pitjor és veure-ho, ai, és que crec que em pica el cap, aviam, no, a una hora que ja no... Jo tinc producte superquímic allà emmagatzemat per si de cas. Sempre s'ha de tenir Sempre. en el lavabo. I si no, el regales, si ja desapareixen els polls. Però sobretot, què passa? Que tu li fas el producte un dia, però algú no li ha fet, i clar, anem passant tota l'estona, no? I això, o sigui, jo m'he passat realment un curs, ara ja fa temps, però un curs traient polls cada setmana. És horrible. És un malson. El tema dels polls és un malson i a més això que has dit és molt important, que la gent o avisi o s'organitzi. No? Perquè la gent li fa vergonya de dir ai, és que els polls s'associen a una cosa brutota i per tant no dic que el meu fill no ho és, perquè us he de dir que en el cabell arrissat gairebé no hi van a parar. No, i hi van els cabells més nets. I van, exacte, en els cabells més... Perdoneu, amb això del cabell arrissat... Espera't, però he d'acabar. Jo creia i he cregut això tota la meva vida, perquè home, jo mai no n'agafàvem, perquè això és com un velcro, és a dir, és una cosa estranya, no hi penetra res, però el meu fill, que ja és un quart de mulato, esclar, sí que n'agafa, però amb aquella pinta tu passa-la per rissos. Això ningú hi ha pensat. Val? Però el ris, no onduladet, el risc de dir allò, els crits us els podeu imaginar, no? Sí. Pues això. Sí. Tu com els portes els polls amb el teu risc? Jo, per sort, només n'he agafat una vegada i els vaig poder comptar 42 polls perquè tenia els cabells llarguíssims i no me'ls podia tallar perquè tenia el casament del meu padrí, no? Havia de fer la comunió i era com, no me'ls puc tallar. I la meva filla sí que n'ha agafat una vegada i vaig haver de passar la pinta, o sigui, sessions d'una hora allà passant la pinta i l'havia de passar 3 vegades i quan tornava una setmana, tornar-la a passar. És que, parlem de les llavors, però, per exemple, no és el meu cas, però vull dir, les persones que són propenses, després també tu pots agafar polls. Sí. Vull dir que això no és només una cosa de nens. Jo sempre faig el tractament amb elles quan n'han tingut i encara que una n'hagi tingut i l'altra no li hagi trobat, ens el fem igualment. Això què passa? Que és un problema, perquè sí, evidentment, el producte és superquímic, és molt xungo. I supercar. Evidentment. Llavors, te l'has de fer.
Clar, i a mi m'entra la paranoia després, o sigui, s'han mort perquè jo no puc fer el que... Jo faig tot un ritual, jo m'assec amb una làmpara especial que tinc, no? I poso el cap de les meves llavors aquí i vaig amb la pinta i jo ja no utilitzo la llamanera, allò fas així però és igual, allò no ho treu perquè... Jo faig un per un, amb els dits, anar traient. He arribat en moments de cansament, de tenir unes tisores i tallar. Total. Una mare de l'escola va dir, jo ho faig amb la planxa. Ostres. Vaig a l'arrel i... amb la planxa. doncs no és mala idea. Sí, no, amb la planxa. amb la planxa. Però a vegades estan molt a l'arrel i clar... La nena va dir, amb el cabell llis al col·le que... D'altres tenyeixen, Ai, que mona que vas, no vull. Sí, d'altres tenyeix el cabell, perquè també porta amoníac. Jo havia tingut una nena que portava des de P3, ara I3, fins a... jo feia 5è, em sembla, amb polls. I l'havien tenyit i tot. I us ho juro que era... O sigui, penseu que feia així i saltaven, O sigui, els treies, els veies. Era com quan algú és propens, ho ha de passar molt malament. Hi ha gent que és molt propensa. Molt. Bueno, perquè els polls tenen predileccions. Jo tinc sort ara que la meva llavor gran, els polls ja no els hi agrada el seu cap. Abans els hi havia agradat molt. Alguna cosa ha passat. Algun canvi. Hormonal, segurament. que ella està molt contenta. No? Ja no els atraig. Ja no m'agrada. Benvingut sigui aquest canvi hormonal. Doncs, i fins aquí ja us podeu deixar de rascar tothom i canviem de tema. Molt bé. Diana, avui, les llavors de la figa, quin tema ens has portat? Quin tema tractarem? Avui a les llavors de la figa posem sobre la taula un tema delicat però real. I hi ha pares i mares a qui els costa encaixar el caràcter dels seus fills. No és una discussió puntual, sinó és aquella sensació de que el fill no és el que esperàvem. A veure, aquest tema us he de dir que ve donat de que una seguidora nostra ens ha animat a parlar-ne. Ens ha enviat un missatge a les xarxes i ens diu: ostres, fa poc us he sentit i he pensat, vosaltres podríeu parlar d'això. A mi em passa amb el meu fill, de vegades, no m'acaba de caure bé. No és res greu, però em fa sentir malament reconèixer-ho. Crec que seria superinteressant escoltar com ho tracteu, perquè segur que no sóc l'única mare que li passa. No, això són coses que passen, quin no? tema, És un temazo. Quan no et cau bé el fill, o alguna cosa que fa no t'acaba de caure bé, és a dir... Sí, a vegades passa que... No? Alguna... Ostres, ara... No sé quin exemple de molts posar, no? D'opinions que dius, no, és que clar, encara és petita per entendre això, però això és dolent, o això és lleig, no? I acabes captant que és un sistema de discriminació, no? És que aquest tipus de persones, no ho vull dir perquè em fa vergonya dir-ho, però aquest tipus de persones no m'agraden perquè hi ha alguna cosa que em fa... I tu penses... És terrible, això que estàs dient això és discriminatori total, no som així a casa. A casa no som així, que terrible el que m'estàs dient. Sí, però això són idees que poden haver concebut de fora quan han acabat de... No, i que és la por, allò estrany, no? I estan creixent, són petites. I són moments, no? Són moments, és com més anecdòtic, però és veritat que quan això, no? Crea un estat permanent, no? D'un feeling entre una mare i una llavor, ha de ser molt complicat, però passa. Jo crec que passa perquè concebem els fills com una extensió nostra. I com que els eduquem sota el nostre pretext, sembla que hagin de ser una mica una fotocòpia o alguna cosa nostra. Llavors això no és així, nosaltres donem vida. Sí, però són... I aquella criatureta surt com surt, amb les seves característiques. I té un caràcter, i té una manera de fer, de pensar... Sí, i farà les seves eleccions, no? Aquí totes estem separades, evidentment, si ens hem separat és per alguna cosa, no? Sí. Segurament allà educaran d'una manera, hi ha coses que no ens acabaran d'agradar i el mateix passarà aquí, llavors hem d'entendre que nosaltres hem de donar les nostres eines, les nostres estratègies i el que pensem del món, però a partir d'aquí ells decidiran, ells i elles decidiran. Sí, però què passa quan això, no? Quan potser el caràcter, la manera de pensar, ara vaig a més, no? Quan xoques amb un fill, que això sol passar també a l'adolescència, no? Que molts pares, quan arriben els seus fills a l'adolescència, flipen, pares i mares, de com contesta, o com no sé què, o com no sé quantos,
I és que és un procés natural. És que és super saludable que facin això. Vol Sí, dir que... sí, bueno, diuen que- Però que a vegades ho han de fer són si molt volen ser- cruels, eh? A vegades, Sí. O sigui, jo he sentit No, no, coses sí, clar. molt cruels que és com, ostres, entenc, pare o mare, que et sentis així, però això ja donarà Ja la volta, tornarà. ja tornarà. Sí, els hem de posar en parèntesis en aquesta Sí, època, jo no? sempre- I de dir, jo bueno, sempre el nen dic- ja tornarà. Jo sempre ho dic, marxen un temps, Sí. però llavors tornen, nosaltres ho hem fet, no? Nosaltres vam marxar Sí, en un moment sí. i tornen Jo ho dic sempre. de la manera més nietzscheana, és matar el pare o matar la mare. Sí, tallar el cordó umbilical i Bueno, tornar-hi et després. maten, et diuen tu no Sí. entens res del que jo t'estic dient, tu ets ets una pringada o ets un pringui, i els altres són molen més i mantenen més, jo estic sola al món. No li pots donar la raó? Sí, sóc una pringada. Sí, sí. I què? Però clar, això està molt bé pensar-ho a nivell, no?, de la reflexió i tal, però el dia a dia jo entenc que una mare o un pare Desgasta. Sí, desgasta, que un fill o una filla et digui de tot i et facin... No? I que a vegades els interpel·lem com si fossin adults i no són adults. Encara que tinguin edats més avançades. Nosaltres encara no ens hi trobem amb una edat de ja uns 15 anys, no? Una D'explosió cosa així. total, no? Clar, és com... Ostres, jo ho entenc, no? Perquè el nostre dia a dia és difícil de... Bueno, vas a treballar, tornes i ja no és el nen o nena aquell que... Ai, et puc explicar què he fet avui a escola? Ara és com, deixa'm en pau. Exacte, sí. Però jo com a docent em trobo molt a la lluita de nens que no són acceptats pels seus progenitors Ja. i l'efecte és terrible, perquè lluiten més que mai l'aprovació d'aquests pares. Ja. I fa molta pena, aquests nens, no? Posem un context, per exemple, si venim d'una família musulmana o amb un caire cultural o religiós molt ferm, i aquest nen ha sortit amb tendència homosexual, esclar, això dista molt del que el Sí. pare vol dir d'aquella criatura, i aquestes Sí. criatures pateixen molt. Molt, I això molt. seria un exemple de no acceptar no? Com és el teu fill o com és la teva filla. Molt. I aquests fills pateixen molt d'autoestima, però a més fan una cosa que és lluitar molt l'aprovació d'aquell pare. Tu i jo n'hem viscut en la Sí, feina sí, que vam sí. coincidir fa temps, i no sé si ho veieu vosaltres també, Cole, no? Alguns pares que reneguen molt d'una criatura i dius, què et passa amb aquest nen? Clar, jo a primari potser no es veu tant. El que sí, ara se m'ha encès també, dic, com a mestres no us heu trobat que hi ha l'alumne que et costa molt més de gestionar. Home, i tant. Home, això Que sí. dius, Aviam, tenen mania. Això és més comú. Anem a destrossar el mite de no, com els pares, jo us estimo a tots dos, o a tots tres, o a tots 8. A tots 25. En el cas dels mestres, aviam, no reconeixerem, perquè aquí ens veuen molts alumnes, no reconeixerem que tinguem mania a cap alumne, però sí que, tal i com molt bé has dit, hi ha alumnes que costen més. Però, perquè tampoc és mania, no? És una qüestió... Anava a dir, sí. Afinitat. És una afinitat, però que a vegades, o sigui, i que passa amb els alumnes, i que passa a la feina, i que passa amb qualsevol persona que ens creuem a la vida. Però, a més, és curiós perquè tu entres en una aula nova amb alumnat i no cal que obrin la boca, però sense saber-ho, hi ha una cosa que no saps per què, i hi ha qui et cau més en gràcia i qui no. I és una cosa, jo crec que és, no sé, molt... Bé, de la mateixa manera que l'alumnat també... Totalment. No li caus bé, com No a li caus profe, bé, o- hi ha vegades que tu entres allà i ja està, no? Jo el que solo fer és posar molta més energia en aquests que potser no m'entrarien tan bé perquè per equilibrar. Sí. Jo aquí anava. Jo Jo, també. jo fa molt de temps que, abans quan feia primària, feia aquest exercici, de dir, vale, Diana, reverteix això, no? O sobretot aquest nen que veus que està discriminat per una majoria, que no cau bé, que hi ha un tipus de caràcter que no acaba d'agradar, i jo m'hi aferrava molt, o aquells que eren un pèl més pudents, perquè l'higiene a casa no es treballava tant, l'esforç que feia era abraçar-los, no? I això m'ajudava a revertir aquesta distància que es produïa sense jo voler-ho, no? Però és un bon exercici, no? Quan t'apropes més i de cop te dius, val. I el que passa de vegades també, no? Que algunes famílies fan que un nen que tu te queia estupendament bé comencis a dir, hauré de vigilar què dic, perquè és complicat. No us heu trobat en famílies que són més difícils de gestionar encara? Sí, home, i tant, aquests i tant, ja i tant. són els perillosos, els Oh, i adults. tant. Sí. Sí. De fet, sempre la culpa és nostra, dels adults. Sí, tot el que els hi passi als nens i a les nenes Totalment. és culpa nostra. I ara torno a la premissa inicial, que era, no? Resumeixo terriblement com no em cau bé el meu fill.
hi ha moments xungos, no?, de pares i mares de dir és que no reconec aquesta persona en el que jo crec que hauria de ser. Amb la meva llavors l'altre dia deia, dic, ara m'escanyaries, no? Diu, sí, dic, home, gràcies per la sinceritat, diu, però tu també a mi, no? Dic, sí, doncs ja està, perfecte. Sí, normalment quan s'arriba a aquest punt, també, Sí, és recíproc. És recíproc, exacte. Si no ens caiem bé, ara, no, hi ha moments que tu dius, no ens caiem bé, ni tu a mi, ni jo a tu. Sí, totalment. Importants també aquests moments. Són part de la relació, no? I gestionar-los. Només pots créixer És que pensem en els nostres pares i mares. Clar, No. o sigui, posem-nos al seu lloc. Quantes vegades tot eren límits, no? Els pares som això, som els que és la nostra ensenyem. feina, posar límits. Exacte, i la per seva tant, és saltar-los. I no saben que és un pal ficar límits, o sigui, és un pal. Sí, és horrible, és com... No vull repetir-te 40.000 vegades lo de les dents, és que no vull, ja em costa a mi rentar-me-les. Ara, estic molt d'acord. Això és un pal, però és una gran eina, s'ha de dir que no. Bueno, jo penso que podem aprofitar per donar les gràcies de la interacció dels moltes oients, gràcies. que us seguim animant a que ens envieu coses que poden sortir sobre la taula i poden crear un bon debat. Així que gràcies i finalitzem la secció. Avui la figa està vencida. Doncs Adri, ara és el teu torn. Què ens portes avui a les cicatrius de la figa? Doncs avui us portaré un tema que no és directament de la figa, però que està estretament relacionat, que és tot el tema del sistema digestiu. L'anomenat el segon cervell. I ja us puc dir jo que després d'haver passat Helicobacter, fongs, giardia, SIBO i molts altres noms d'aquests que semblen extraterrestres i que l'estan passant moltes persones, doncs us puc assegurar que afecta molt a tot el que és el cervell i afecta les parts baixes també, i que és molt difícil mantenir el sentit de l'humor i fer que les coses flueixin. I alguns diuen, ai, és que això és una moda, tanta gent així és intolerant al gluten, i una merda, perdó. Si no sabeu l'infern pel que s'arriba a passar, penseu que tots els temes, totes les coses socials, hi ha alimentació. A més, tot porta gluten, és que és brutal. Anem a fer una birra. Sí, cafè. Mira, podies prendre, però esclar, amb llet, que no sigui de cibada, que la tenim encara prou bé. Però és que qualsevol event, qualsevol esdeveniment és això, s'està alimentant. Llavors què passa? Que moltes vegades tu estàs inflat, no trobes bé, saps que si menges allò estaràs 2 dies trobant-te malament. I és com ho gestiono això, no? Encara t'entra més mala llet i deixar de menjar coses que t'agradaven, perquè un bon pa de coca així ben fet, dels talers d'envàs que dius amb oli i sal, que bé que em vindria, i això, una pizza tampoc, el biquini tampoc, doncs, i clar, costa de gestionar, és molt difícil, et tornes una mica boig, t'aïlles una mica del món, i és això. Hi ha molta gent que es troba en aquest cas, i és que cada vegada més gent té problemes al sistema, l'aparell digestiu, no? Provocada sobretot per una saturació d'estímuls que rebem. Bàsicament és el sistema nerviós que està cridant, ja no puc més, no? Ajudeu-me. Aleshores, clar, hi ha molt d'estrès, hi ha molts inputs, hi ha moltes històries que fan que tot això quedi afectat. Persones que us trobeu, no?, amb aquestes situacions, expliqueu-nos-ho, perquè costa molt de compartir, no? Us heu sentit mai jutjades per menjar com heu de menjar, per haver de treure els hidrats de carboni, per no poder menjar gluten, sols et miren amb cara rara de ai, no, és que no puc menjar gluten. Ja, és que ja m'agradaria a mi haver de menjar gluten i poder anar a qualsevol restaurant del món, però no és així. T'has de buscar els restaurants que poden, que no et miren amb cara de... no sé com ho diria. Alien. No et puc posar res a la taula. Exacte. Per sort va evolucionar. L'altre dia els Premis Bertran era com hi ha una barra pels que no poden menjar gluten i l'actor és com, ai, que bé, gràcies, sisplau. Ho vas gaudir, Molt. Per això no veníeu, no? O sigui... Anava endrapant-la. No, l'Adri va triomfar. És com que bé, a més no hi havia cua. De vegades té alguns avantatges i tot, perquè m'han fet plans que no acaben de ser superagradables i en canvi la meva versió és estupenda. Però és això, o l'altre dia a l'escola em porten galetes i porten unes galetes sense gluten per mi i se les foten. O sigui, hola, no puc menjar les altres galetes. Bueno, és igual. No, és que jo vull una galeta, no estic demanant tant una. I ja se les havien fotut. És com, tingueu una mica en compte. No m'ha falta de consideració aquí. Sí, tot i que cada vegada a l'escola he
ja sabeu que sóc molt insistent, i ara a l'escola ja en tenen en compte a mi i altres persones que no poden menjar gluten, i que bé, al·leluia, perquè els crosantets estan molt bons, però hi ha gent que no en podem menjar i també ens agrada una recompensa i un premi, una fruiteta, no Quina és gana, tant. m'està Sí, entrant. a mi també. No, però a més tens molta raó, perquè jo, és veritat, no tinc cap problema ni digestiu, ni estomacal, puc menjar de tot, i l'únic moment o període de la meva vida que no puc menjar ha sigut el fuet estant embarassada, i jo ho vaig patir, és una xorradeta que pots aguantar 9 mesos, no? Però ho pateixes, perquè quan et ve de gust una cosa, et ve de gust. Sí. O sigui, això és molt difícil Fa de falta controlar. que la treguis, que te la treguin, Sí. perquè Si encara... no, clar, fa falta que no puguis menjar com perquè tinguis més ganes que mai. Exacte. Però clar, en aquestes que no treuen una cosa, te'n treuen molts. Sí, És sí. com Total. què menjo ara, no? I ja relacionat amb això, mira, m'atreveixo a fer la figa recomana aquí, Molt bé. perquè va relacionat amb això. Doncs mira, un dels avantatges aquests és que descobreixes Instagrams com el Chef Bosquet, que fa unes receptes espectaculars, sí que hi ha lactosa, però no hi ha gluten, i és com, oh, que bé. No sempre surten tan fantàstiques com allà. Jo l'altre dia vaig provar uns dònuts i, pobra meva filla, posem-hi que, mira, va menjar-ne una part i l'altra no va sorgir, i bé. També vaig descobrir, gràcies a un amic, ara l'altre dia, la Blanca Nutri, que fot unes receptes també espectaculars, i volia recomanar, així a la casa, per aquí prop de Girona, la Yasmina Drolma, que és fa nutrició holística, i llavors també fa classes de Qigong, alquímia interior taoista i alquímia sexual, que fa unes pràctiques superxules. Carai! Però vull dir que el tema de l'alimentació el porta molt bé i sempre està bé que la tingueu en compte. Molt bé. Quantes coses. Apuntem. Molt xulo, va molt bé, perquè això de vegades, jo que s'has de fer berenars, no?, d'escola, de nens, de tal, i sempre en tens un que té una Sí. intolerància. I penses, i ara què faré, no? I ens veiem perduts els que no hi entenem tant Però clar, el que d'això. estaria bé és fer alguna cosa que sigui per tothom. Clar, no. Jo és que sempre que, si us hi fixeu, poques vegades, o potser hi ha una cosa que sí que té gluten, però jo acostumo a menjar sense gluten, no de manera conscient, de dir, no, és que no menjaré gluten, sinó que ja ho acostumo a fer. I sempre que he portat coses, abans deies, el meu aniversari a l'institut, sempre he fet Sí. pastissos, no, i ja directament, vale. pastís sense gluten, no passa res, No. és que ja ens agrada igualment És que a tots. Sí, sí, a el totes. pastís de iogurt, la coca de iogurt típica, el pa de pessic típic, Sí. pots comprar farina sense gluten, Sí. que la venen a un supermercat molt molt conegut. conegut. Molt conegut, on hi ha Amb un moltes nom- coses amb un sense nom una gluten. mica- Que no direm marques. Amb un nom nefast. Bueno, doncs, i la recepta és exactament la mateixa, Sí, i és jo la també mateixa. la faig normalment, ja faig aquesta recepta perquè tinc persones celíaques de la família. El que passa que amics hi ha el iogurt dels amb meus- lactosa. Sí, No, però el iogurt però pot ser sense lactosa, també. Vull Però el dir, iogurt és un iogurt, també. és un iogurt per un pastís que Per un menjarà molta gent. Jo vaig fer pel meu aniversari, també vaig portar allà al claustre Nutella saludable, i que clar, jo me'n menjo molta. La de Però, esclar, dàtil. La de dàtil. I és super senzilla de fer, i la gent, tothom, la recepta, sí, és res, que jo la cuina no és que se'm doni gaire bé, i és genial, perquè allà tu vas fotent, li pots posar la mainada, és molt més saludable que l'embotit que els hi posem, Sí, ja, ja. i és com... Sí, sí. Està bé, Molt bé. és una altra eina. Com he dit, jo no tinc cap problema tampoc amb el gluten, però acostumo a menjar sense gluten. I una cosa que m'ha preocupat, sobretot, és també la microbiota o sigui, clar, tots aquests bacteris que ens ajuden, perquè jo durant molt de temps no he begut lactosa o consumit lactosa, i això també em preocupa. I ara mateix, per exemple, un hàbit que estic adquirint és beure kèfir, que a mi sempre m'ha agradat molt el kèfir, Molt però bo el kèfir. durant molt de temps no ho he fet. Bueno, a vegades tenim coses valorades i a vegades tenim coses que ens ho notem, que jo ara em sento molt millor. La microbiota és superimportant. Jo quan estava en un procés així molt difícil de salut, per dir-ho així, o sigui, tenia els bacteris bons a baix de tot i els dolents allà fent una festa. Llavors és superimportant. També et recomanen que no mengis durant 3-4 hores, perquè hi ha com uns netejadors aquí a l'estómac, no?, que et van fer la feina, imagineu-vos, no?, els escombriaires, van fer la festa i torna a fer una festa, torna a fer la festa, bé. Llavors, per això diuen que és Descansen. superimportant. Això és com ser mare. No picar. Sí, exacte. S'hi assembla. Neteges una altra vegada bruta.
I clar, és això, si la microbiota no està bé a la panxa, llavors el cervell tampoc funciona bé, o sigui, tens una boira mental espectacular i et costa molt més, i l'humor també et canvia, però de manera espectacular, i les parts baixes també poden patir disbiosi, és a dir, els bacteris que també fan que no tinguis fongs, que actuen com això. Clar, llavors ets més propensa, no? Clar, perquè es desregula, o sigui, els fongs ja hi són per naturalesa, no sé com es diuen els fongs ben bé, ho havíem dit al capítol anterior, hauríem de buscar, no sé si és que no me'n recordo ben bé, llavors hi ha uns lactobacillus que ajuden a mantenir aquests fongs, no? Que tothom visqui, és com un ecosistema aquí. Si l'ecosistema no funciona com toca, n'hi ha uns depredadors que estan allà, no? O que fallen, doncs tot es va desregulant. Per tant, és superimportant l'alimentació. Molt bé. Diana, tenim ganes de descobrir-nos una mica més. Sí. Anem a fer la figa al descobert. Som-hi. Avui seguim una mica amb el ritme del capítol anterior. Vàrem corroborar molt que érem catalanes de pura raça i ara el que farem és corroborar que som gironines autèntiques. I és que aquí tenim expressions molt pròpies. Anem a veure qui de nosaltres és més de la terra. Esteu preparades? Haureu de clicar aquests timbres i fer com una mica d'explicació del que volen dir doncs, les expressions o paraules que diré ara mateix. Molt bé. Sí? A veure si quedem bé, Ràpida. Fa rasca. Fa fred. Molt bé. Bueno. Aquí a Girona què dieu? És la fred o La el fred? fred, la fred. A Olot és el fred. Ja, a tota, Sí, a tot la el resta, món. no, a la resta és el fred. I estan a Girona és acceptades la les dues fred. versions, El diccionari ho vaig haver de mirar en unes barraques perquè ens estaven discutint i és acceptar les dues. Exacte, estan acceptades, acceptadíssimes. Molt bé. Què vol dir l'expressió fer el toc? Anar a prendre alguna cosa. Molt bé. I l'expressió passar la nit del lloro? No dormir. L'heu dit mai? Aquesta la dieu? Jo sí. He passat la nit del lloro. lloro, sí. Però perquè és molt gironí. És molt gironí, sí. Jo no sabia que era molt gironina, la nit del lloro. Sabeu qui la diu? El Premi Prudència i Bertrana d'aquest any. Ah, sí? La diu molt. Sí? La nit del lloro. Doncs mira, no me n'havia Jo mai, Senyor Pep Prieto. Bueno, després ho hem de mencionar, aquests famosos premis, i recomanar el llibre. Marta, després et donarem pas a que ho facis. Vinga, escarxofar-se. Apalancar-se. Ara, molt bé. Però de manera Que continuaria. efusiva, amb les cames obertes, Jo Sí. hi veig. Un moment, és que la carxofa escarxofar-se. és una expressió molt femenina. La carxofa és sí. la nostra figa. Sí, sí. Exacte. Escarxofar-se al sofà. Ara, Sí. tocar-se la figa. Molt bé. Gamarús. No sé com dir-ho, imbècil, tonto... Tots els insults junts, allà Sí, acumulats. sí. Ets un gamarús. Ets un gamarús. Exacte, gamarús. És un tipus d'insult molt carinyós, Jo Sí, crec que és té més bastanta- suau, és suavet. És suavet. Depèn del to que Suavet, sigui, quan no? penses Sí. que van tots inclosos, no. Però de dir-ho és suavet. Vale. Està baldat. Està cansat. Rebentat. Aquestes són fàcils, Fot-li. Pica'l. O digue-li alguna cosa punyent. Però fot-li Exacte. pot ser també Sí, com... tira cap allà. Tira endavant. Fem No, la això. traducció olotina, no? Sí. Aviam. Carda-li. Carda-li. Ara, aquí no carda d'olot, carda. Bueno, mira, ens podries fer les teves expressions d'això. Xerinola. Festa. Festa. Ara Festa. Aixapluc. Recobert. Feu préssec. Fer l'imbècil. Fer l'imbècil, fer el pringat. Sí, o fer el tonto. No? Fer... Poca traça. No tenir manya. Ara s'ha tret la vena aquí. Ja hi pots pujar de peus. Sí, hi pots comptar. Sí. I a veure, què més ens defineix quan acabem una mica els verbs als gironins? Si he de trucar, et dic... Trucut. Molt bé. Cantut. Soput. Qui ha guanyat? No sé. No ho hem comptabilitzat, no? No, un moment. Ja mirarem el vídeo. Sí, que encara hem de fer el dinar, Mirarem la repetició. Era esmorzar. Esmorzar, ja anem variant, Havia de triar jo. Sí. Anem a les opcions A o B, agafeu les targetetes, noies, perquè anem a remuntar la nostra adolescència més preuada. Què éreu més? De jugar al pati amb els nens, futbol, lliuta, persecucions, o parlar sota el porxo amb les amigues? Jo no, jo era nens, també. Mira que bé, expliqueu. Mira, l'Irene ha posat A, l'Adri també, és a dir, jugàvem més al futbol, i la Marta i jo xerràvem en el porxo.
A mi m'encantava jugar a futbol. Bueno, jo jugava a futbol sempre. Jo això d'anar criticant a unes a les altres no m'agrada mai. Doncs, aviam, un moment. Els fonaments d'una societat es basen en l'organització. Sí, en la conversa, el diàleg. És on t'avança. Clar. Pilota. A més, a la nostra escola, que es jugaven 8 partits en un mateix moment. És que ara les escoles, jo ho he vist per les meves llavors, fan torns de pista, Sí, de percursos. sí. I dies, Clar, allà no, allà Però era, en aquella allò època era hi havia la 8 selva. porters allà que tu ja no sabies... No. Les nenes sempre hem estat molt més interessats, molt més... Que sí, que després hi havia... Ja estem classificant amb nens i nenes, no? Sí, em sap greu, però als anys 90, al principi dels anys 90, la segregació era absoluta. I encara avui dia, si anem a veure els patis de les escoles, veurem que tots els nens, alguna nena a qui deixen jugar, ho dic amb arguments, perquè he tingut 2 alumnes, una al curs passat i una aquest curs, que han fet treballs de recerca, alumnes de batxillerat, que han fet treballs de recerca respecte a això, l'esport i la dona. I un dels temes més importants dels seus treballs és la visualització dels patis. Nens ocupen l'espai de l'esport, nenes al voltant. Al final és una relegació, no? No és que les nenes no... De fet, les dues que han fet aquest treball són esportistes. I les dues reconeixen la dificultat d'entrar en aquests espais que acaben sent dominants masculins. Però després és la gestió dels mestres, que és important, de com es fa. Evidentment. Però de naturalesa, o sigui, si tu deixes fer, què passa? No surt aquí un... Ei, mesclem-nos i anem a jugar, qui vulgui jugar i qui no. Llavors les nenes, què acaben fent? Anant als extrems a xerrar. I això també el que fa és propi de nosaltres, no? Quan els clixés aquests que sentim de les noies expresseu més les vostres emocions, bueno, és que portem molt de temps parlant. Exacte, portem molt d'entreno. Exacte, i era molt interessant, el pati no només es criticava, que també, i que també et feia formar una... No estic dient que això sigui una cosa positiva, però també et feia formar un criteri, no? Ostres, què m'agrada i què no m'agrada. En canvi, tu preguntaves a un noi i com... No hi havia res. En canvi, les noies sempre han sabut argumentar. Nois, no us ofengueu. També dic que el futbol té un monopoli de tot, és a dir, jo si s'haguessin practicat altres esports, per exemple, m'agrada molt el que és més les curses, el que és la part d'atletisme, tot això si s'hagués donat, jo encantada, per exemple, el béisbol m'encantava, el vòlei també, però això no s'hi donava en un pati, aleshores, jo no em vaig arrelar mai al futbol, per això és una qüestió de gust. Però altres esports sí que m'hagués agafat. Nosaltres jugàvem al pitxi. No, jo havia jugat molt al pitxi, mira. Era una versió del béisbol. Jo més al cau, al pitxi, però... Jugàvem molt al pitxi, i a matar. Ara, el pitxi o sabies tirar bé, o sigui, nosaltres teníem 2 o 3 nenes a classe que fotien una gambada i llavors els nens sí que s'afegien amb nosaltres. Nosaltres sí que érem molt més obertes en aquest sentit. En canvi, jugar a... Mira, això m'ho ha fet notar una d'aquestes alumnes que està fent el treball de recerca, que les deixen jugar si juguen com un noi. Si són dolentes... Si juguen bé. Sí. Clar, però clar, si juguen bé. No, la referència és com un noi. I això vol dir jugar bé. Llavors, hosti, és terrible. A tu et deixaven entrar a jugar? Jo sí, jo crec que entrava ara. No sempre, jo soc més de bàsquet, per dir-ho així, m'agrada més altres esports. Jo sí que fomentaria coses diferents a nivell d'escola, perquè penso que de vegades els nois, sobretot, sí que són més nois, es tornen bojos, però jo crec que també és per tot el context social que tenim, que és com, futbol, hola, bon dia, hi ha moltes altres coses. Sí que el creixement de les dones, sobretot del Barça, que són superbones, ha fet que canvi una mica la versió. Llavors jo tinc unes quantes futboleres a classe que són brutals, i bueno, ja ha anat canviant una miqueta. Llavors també tant les noies que no se'n surten tan bé com també hi ha nois que no se'n surten gens bé. També tenen accés. Un apunt, al proper episodi parlaré d'això, de futbol i dones.
Vale, perfecte, Ens super. apuntem. A la figa es revela i es revela. Perfecte. Molt bé, a veure, era un mes de quedar-vos al menjador de l'escola o anar cap a casa? Menjador. No és que fos més, és Bueno, que... és que a mi em tocava el menjador. És que sí. Mai, una sola vegada. Jo anava a casa. Tu eres de les que tornaven a les 3 Sí. Neta, Impol·luta. pentinada. Això, llàntia. això no ho sé perquè jo no sóc així, ja ho sabeu, no? I llavors jo anava amb els avis, tenia els avis que em podien... Bueno, Cuinar. sí, no recordo què em cuinaven, però sí que anava a casa. Sí, tu aquells macarrons apretats, Els espaguetis Passats. que eren un... munyó. Jo el que anava és que ja pujava la pudor, ja deia, mireu, i vinc de tancar finestres, vull dir que jo La crec que pudor. hagués estat bé. A part, jo no menjava gaire res quan era petita, Ja. tenia moltes manies, treia les papites del pa amb tomata, si imagineu-vos. Per tant, potser m'hagués anat bé quedar-me al Jo crec que menjador, sí, haguessis... però mira, m'ho van salvar aquesta temporada, per tant, agraïts, agraïda estic. Sí, sí, jo al menjador i em va agradar molt. Molt. Sí. Menjador és on, Sí. on passaven les Bueno, coses. Si no ara. anaves a menjador no t'enteraves de... No, allà. ni la meitat de les coses. O sigui, Clar, és que pràcticament són 3 hores allà. Moltes. 3 hores de nosaltres més. eren 3 hores. Moltes, moltes. Ara es dinamitzen més els patis, però Sí. abans no. És on tenen lloc tots els conflictes, pràcticament Sí, tots. sí, sí, que arribes sí, i com a, encara avui dia. com a mestre et toca gestionar els conflictes que hi ha hagut a menjador. Encara. Com a avui dia. mestre és terrible, però com a alumnes, És estar allà i haver presenciat el Clar. xisme en primera persona, Sí. a més, Tant. no? Nosaltres érem les de les cues ja Clar. tot despentinat, Sí. la camisa cordada malament, Sí. Pudor, per allà, suor. pudor, suor, Sí, sí. Sorra a tot arreu. el menjador, pudor al menjador. Ah, sí. Recordeu quan vomitaven? Sí. Que Home, aquell serrín que llançaven allà. I les Quan bates. plovia també. Sí, sí. Clar, clar. No, no, jo que Quins guardava temps. l'ou ferrat a la bata. Era... l'ou ferrat. Sí. Però la gent, dius, però què li passa, aquest? Bueno, El robant pa, Sí, per quan no hi havia sí. alguna cosa que no t'agradava. passava de tot allà, eh? Agafar Passava pa de dels tot. tranquis, sí, sí. Total, total. A veure, era un mes de pantalons acampanats o de xandall Adidas amb aquelles 3 ratlles o 2 al costat, us en recordeu? Pantalons Ho acampanats. tenim clar, no? Claríssim, Claríssim. acampanats totes. Ara vas fer pensar en les malles aquelles que s'agafaven per sota el peu. Sí. Oh, no hi havia pensat mai. Bueno, més això a va la tornar vida. fa poc, Això fa poc va tornar. Però va tornar per horrible. la bota sobre els pantalons, no? M'heu vist que Es sóc posava- llarga, no? Si és la intenció, Sí, però... heu vist, no, les meves cames? Imagineu-vos on arribava. havia pensat mai. Afegint cinta Però- baix. A veure, aquesta vestimenta en aquell moment distingia 2 tipus de persona, no? Els del xandall Adidas, a mi em feia una mica de grim, que anaven amb la bomber, tenia un us puntillo, en recordeu una un mica d'aquesta puntillo, època? quinqui, l'espuma... A veure, és ara que els xandalls es porten amb molta... Amb vull dir que- glamour. Ara amb tenen molta un flor. altre estil, sí, Home, fins i tot amb talons s'ho pot fotre. Bueno, i que tenen un preu molt elevat i que la gent s'ho conjunta i ens agrada molt a tots, no? Portar les bambes... Sí. Però en aquella aquell moment època era el ridícul, xandall era un ridícul. clitxer De tenir Qui gest de ballava. dretes, eh? Sí, sí. Deixem-ho així. I feixisme. I a l'hora de classe era un mes d'aquells estotxos de triple cremallera, us en recordeu? De molts apartats, o éreu dels típics de la caixa? Jo, minimalista... Jo era de cremallera. Home, Jo cremallera. els metàl·lics aquells... Sí. És que clar, allò feia Allò sí soroll. que feia soroll. Allò... Clar, era com... Aviam, eren millors per posar-hi xuletes. Sí. Els de... Els metàl·lics, Sí. no? Perquè, bueno, tenies... Consistència. I, a més, tenies una safata, no? Tenies Sí. com dos pisos i tal. Jo n'havia tingut. Que no havia fet xuleta fins la uni, jo. A la uni vaig És que haver-ne jo de fer, però tampoc allà he fet no. mai xuletes. Jo només feia xuletes al col·le i l'Insti, a la uni no. Però és que s'abunyegaven, a més, aquells. No, Sí, sempre i s'acabaven feia- abunyegant i llavors ja eren lletjos. Es queien, Sí. el treies i croc, croc, croc. Sí. Jo devia tenir els de 3 pisos, que devia haver-hi només el material d'un, perquè el perdia sovint. O sigui que... També, també. Jo és que el tema, ara que parlàveu del tema xuleta, jo s'atremolava molt. És a dir, o sigui, el fet de treure-la ja era... Em distreia de tot La examen, xuleta, suant... No, i que jo la xuleta, Sí, o no jo les la havia treia intent- mai, Jo les saps? havia intentat fer, però quan l'acabava de fer dic, si ja sé que posa la xuleta, Per no això, la necessito. la xuleta És un gran acabava mecanisme. sent una Un mètode tècnica d'estudi. Clar. De resumir, havies de resumir molt poc de...
I llavors te n'acabaves... Nosaltres, a enginyeria, sí que fèiem servir les calculadores aquelles també en parides que es pot escriure, i llavors tenies un apartat guardat, perquè si et feien fer el borrat allò express, doncs el tenies allà en contrasenya, i clar, hi ha fórmules, tio, t'havies de recordar de 30 fórmules. Això és nivell pro, Ja, I clar, això és top. era, Molt t'ho pro. guardes allà, que el podies passar amb l'ordinador i tot, i després me'n recordo una vegada amb un boli d'aquells Bic o així, amb la punta d'un un compàs, i anar fent, perquè eren lleis i coses Clar, però d'aquestes clar, que les tu odies. havies de mirar, no? Sí, havies d'anar fent així i anar dient, anar merda, girant aquest el- apartat no és, vale, tirem cap... Però veus, això es nota tant. És a dir, jo feia patir molt. Sí, clar. jo no en sé, és que no en sé de fer, Clar, jo també és no en sé de fer. Ara, canviassos d'exàmens n'he fet, Allò, quan canvis el paper, amb el col·lega, això amb la Míriam Serra, la meva amiga. Explicar una anècdota d'un professor del Vives que ens va explicar que havia fet un examen d'aquests de nocturn, no? De persones també d'adults i tal, i que havia vingut una monja i que ell, al guardar els exàmens, pam, fa així, no? Per igualar-los a tot, i veu que un sobresurt, un full sobresurt. Per tant, aquell full no l'havia donat ell. I era el de la monja. Que gran. Santa. Les Què intentava monges aprendre, també aquesta monja? copien. Bueno, les monges també copien. Sí. De fet, en època medieval, els monjos copiaven. Sí. I també hi ha els bessons, que tinc alguns amics bessons que aprofitaven, tu ets bon mates, tu ets bon això... I això també havia sentit alguna història, d'aprofitar... Jo crec que si la nostra època d'institut haguéssim tingut auriculars inalàmbrics, l'haguéssim liat parda, Esteu d'acord o no? Allò, xivo la pregunta, no? No éreu inventors d'això? No. Clar, no, però aviam, Jo sí amb que- l'alumnat soc molt estricte, i tot el professorat no es poden portar res. Sobretot a batxillerat, Però a la nostra època que les normes no estaven tan establertes... Ja, no, que allò hagués era can colat pistraus. molt. Home, hagués estat xulo. Som-hi. A veure, quan anaves de colònies, éreu de les que us enyoràveu? O no volíeu tornar mai més? Us era igual als pares? Claríssim, no em feia falta tornar. Jo no m'enyorava mai. Jo tampoc. Mai. Però això és bona senyal, no? Sí. Vull dir que no és algo dolent. No, reprenem el matar el pare. Perquè sobretot és quan ja dius, oh, fiesta, que bé. Però és xulo, és que hi ha mainada que enyora i realment ho passa molt malament. Sí, és una gran No, sort. i quan veus que les teves llavors fan aquest tipus de... i no s'enyoren, jo me n'alegro. Sí, jo també. Perquè penso, és que ho has de gaudir, és que ara és el teu moment, gaudeix, passa-t'ho bé... Hi ha algun moment que ens cagarem amb tot, no? Però serà... Jo també ho penso. O sigui, Bueno, li agrada anar a no. viatjar pel món i penso que sí, bé clar, per ella. sí, clar, Ara clar. patiré, però que bé per ella, sí, saps? Sí, i tant. I tant. A mi m'agrada que no m'enyori, està molt bé. Està bé. Sí. I vinga, per fer cluenda d'aquesta secció, què faria si us toqués la loteria? Us toquen 20 milions d'euros. Primer de tot, no anar a treballar l'endemà, claríssim, o sigui, m'agafo un mes sabàtic i jo tinc clar que si em toqués pasta aniria pel món i muntaria ONGs i aniria a treballar a diversos països. Carai, molt bé. Molt bé, molt bé. Jo el primer que faria seria, de tot el meu cercle més proper, cobrir-lo d'alguna manera, no? A nivell, hòstia, necessites un pis, no? Estàs pagant una hipoteca, doncs tot això ja està solventat. Aviam. Doncs això desgrava segur després. No ho sé, no, a vegades no, Et no? fan pagar impostos segur. Però sí que és un fet que he pensat, no? Si em toqués, doncs És que ho faria hem això, que parlat tothom... moltes vegades, Sí, Ostres, si tinguéssim molts diners... Cobriria tot el meu entorn sí. del que es necessita, no? Jo no vull pas grans luxes, o sigui, no m'agraden, tampoc no... Sí. I no deixaria de treballar, Clar, Ja dic, jo no deixaria de treballar, però sí que aniria a treballar quan m'ha de gust. Que és diferent, Exacte, jo sí deixaria de treballar en aquest sentit de dir, evidentment deixaria de treballar i pensaria molt bé, o sigui, jo crec que llavors en aquell moment penses, no, pues què m'ha de gust fer ara? Sí, sí. Però no tant el treballar jo ni de conya tenia un horari de cada dia, ni de conya. Però pensaria algo que em vingués de gust fer. Jo és que som molt això de la Marta que has dit, no? De cobrir. Jo crec que em faria molta il·lusió rebre diners per això. Sí. Però ara els puc donar. Sí. O sigui, el guai dels diners és la generositat. O sigui, no em fas parlar. Bueno, després compartir, dels no? diners. Compartir. Sí, i això de treballar també, tinc la discòrdia aquesta, no? De dir, jo crec que no podria deixar de fer alguna tasca, però sé que aniria a parar amb una cosa que realment m'omplís molt. Sí.
i que allò fos el treballar de dir ara puc permetre'm O inclús dir ara estudiaré un temps, no? Estudiaré coses Sí, i... però no deixar-ho, jo crec que m'avorriria molt, o hauria de trobar Sí, grans... a mi la feina m'ordena. Sí, jo crec que la vida trobaria m'ha- coses, Hi ha formacions, és que faria... Jo Sí, crec és que el hi ha meu dia a dia tantes estaria coses ple. a fer. Sí, el que voldria dir és que m'hauria de sentir activa. Sí, home, clar. Però Si és feina o si és hobby... O... Però jo viatjant m'activo que flipes. Jo viatjant m'atabalaria una mica. No, jo jo penso que em retiraria a escriure una mica, No, jo viatjaria molt. Bueno, però clar, no tot en el mateix moment, o sigui, podries dir, no? Primer, no com diu l'Adri, no? Un mes sabàtic i penso a veure què faig, cobreixo necessitats, llavors... Clar, viatjar no vol dir que... No? Si tens 20 milions no cal que estiguis un any viatjant, pots dir, ara faré un viatge aquí, ara faré un viatge allà... I l'altre és invertir. Però jo, bueno, Hi ha d'haver una porció d'aquells calés. aquells Són diners... 20 milions d'euros. Aquests diners s'han d'invertir per fer-los créixer perquè si no s'esgotaran. 20 milions menys els que es queda a l'Estat, ja... No, però Això ho hem rebut a Andorra, vale, gent? Una loteria sense impostos, suposadament, no? 20 milions. 20 milions nets. Sí, anem a somiar que sí. Jo no treballo, però ni de conya. Hòstia, jo sí. Hòstia, que curiós. La meva mare, des que soc petita, que ja té els calés repartits a tothom. I dic, bueno, i quant te toca? Perquè estic esperant des de fa anys. Hòstia. Molt bé, doncs noies, fins aquí la secció de la figa al descobert. I fins Gràcies, aquí la Di. figa parla. I fins aquí la figa parla, avui acabem aquí. Ja està? La figa parla. Amb parlo clar. Dic el que em surt de la figa. No em puc aturar. Perquè necessito expressar. No sé què em passa, però parlo sense por. El que surt de la figa ja no tinc dura. No vull jugar a la defensiva ni fer-me petita. El que em surti de la figa vull que vagi cap a missa. Aquí les quatre dones entre drames i somriures s'expliquem a nostra història perquè no et sentis mai sola. Així que a seu que interacciona, diverteixo una mica